Hola Menorca, s'han diagnosticat 5 nous positius que estan en seguiment UBAC. 4 positius són d'un nou brot familiar. Una pacient que estava en seguiment UBAC ha ingressat a planta de l'Hospital Mateu Orfila i 4 pacients que estaven en seguiment UBAC han rebut salta. Hem demanat al doctor Matías Torrent, epidemiòleg de l'Àrea de Salut de Menorca, si la situació es mostra favorable per suavitzar les mesures de l'ús de la mascareta. Que l'objectiu no és llevar-se la mascareta. L'objectiu és controlar la pandèmia, no? I quan la pandèmia estigui controlada, ens podrem treure la mascareta, però, bueno, la mascareta, doncs, tots preferim anar sense mascareta, òbviament, però, bueno, tampoc. No és cap drama, no? Vull dir que, per tant, l'objectiu no és llevar-se la mascareta, existeix. L'objectiu és que aconseguirem controlar bé la pandèmia i, com a conseqüència, ens traurem la mascareta, però no al revés. La diputada de Més per Menorca, Patricia Font, interrogarà demà el govern sobre com adaptarà la central tèrmica de Mó a la nova normativa europea de reducció d'emissions, que entra en vigor el pròxim mes d'agost. Què motiva aquesta pregunta per part seva? La pregunta en realitat la dirigim en el govern, a veure què farà el govern per adaptar la central tèrmica. Tot això surt arran d'una notícia que va sortir publicada el passat 13 de maig, en la qual vam llegir que la Unió Europea exigeix la reducció d'emissions de la central tèrmica de Mó en 3 mesos. Per què en 3 mesos? Perquè aquesta normativa europea entrarà en vigor dia 17 d'agost. Llavors, clar, tenint en compte quin ha estat l'historial de la central tèrmica, ens interessa i ens preocupa saber què farà el govern per adaptar aquesta nova normativa a la central tèrmica. Tenint en compte que Endesa ja va plantejar un projecte de gasificació, que això el que implicava era precisament aquesta reducció d'emissions, i que s'havia de posar en marxa el 2022, però encara el govern de l'Estat, el govern central, per dir-ho d'alguna manera, encara no ha donat aquesta autorització. O sigui, aquí ens trobem amb un incompliment que podíem afegir també és incompliment del segon enllaç en Mallorca. Què és el que passa? La central tèrmica de Mó funciona, té, per una banda, uns motors de fuel oil, que són antics i molt contaminants, i després té unes turbines de gas, que són més modernes i menys contaminants. La realitat que tenim és que l'any 2020 el 65% de la producció elèctrica va sortir dels motors de fuel oil i només el 35% va sortir de les turbines de gas. Clar, és evident que hem de garantir la garantia de subministrament elèctric, però també hem de tenir una major implantació de renovables i aquest segon enllaç que ha de servir una mena de suport per no quedar mai a zero, al risc de zero. I si no, podem recordar el que va passar fa un parell d'anys a Ciutadella quan va caure la torre d'alta tensió i va quedar durant 3 dies sense llum. Què passa, a més? Cal recordar que Menorca és reserva de biosfera. Això vol dir que hem de ser exemplars, hem de ser com aquell model que tothom ha de seguir. L'estratègia Menorca 2030 diu que l'any 2025 hauríem de tenir un segon enllaç amb Mallorca amb una capacitat de 90 megawatts, una cobertura elèctrica amb renovables que arribés al 54% i que la central tèrmica funcionés amb gas natural. Nosaltres ja fa molt de mesos que anem demanant al conseller Illanes què hem de fer amb la central tèrmica. I clar, ja quan va arribar aquesta notícia, amb la qual ja ens arriscam a sancions directament, però és evident que el tema econòmic és important, eh? Però és que no hem d'oblidar la qüestió mediambiental i de salut pública també, perquè estem xerrant d'alguns contaminants. Hi ha estudis que han demostrat que la zona de Mó té una prevalença més grossa en malalties per culpa de les emissions de la central tèrmica. Llavors la pregunta és aquesta: què farà el govern? Què farà el govern ara per adaptar la central tèrmica a la normativa europea? D'acord amb aquesta situació, vostès ho veuen viable que això es porti a terme d'aquí a la data prevista? Jo veig molt difícil, si te som sincera. I això que sí que és cert, que per part del govern de l'Estat hi ha una aposta per la transició ecològica i jo no vull posar en dubte aquesta estratègia, ni moltíssim menys, ni la voluntat. Però tenint en compte de com van les coses aquí a Menorca, amb els incompliments reiterats de qüestions que venen des del govern de l'Estat, som bastant escèptica de que això es pugui complir. El dissabte passat es va celebrar en el claustre del Carme de Mó una de les dues competicions previstes de la quarta edició de Poetry Slam Menorca 2021. Una vetllada encisadora i emocionant, el públic assistent va tenir l'oportunitat de veure i escoltar recitals poètics de diferents autors que van aconseguir tocar la fibra dels espectadors i espectadores. Fora de concurs va actuar el cantautor ferrierenc Tomeu Trullol.
El premi otorgat pel públic va ser per la poeta Maria Alcázar, amb el nom artístic de Maria Galeta. La campanya Mouta per Zero Plàstic a Menorca porta a terme cada mes una activitat per promoure la reducció de l'ús de plàstic al seu entorn, l'economia local. En aquest sentit, volen promocionar una activitat de la campanya que fa referència a recollir plàstic mentre es practica esport. Així, la proposta és practica un esport, recull plàstic i puja la foto a l'aplicació mòbil preparada per l'ocasió. Els llocs de trobada són el diumenge 30 de maig a les 10 hores en el Blue Drive de Serenal d'en Castell o bé a Vinibeca Drivin a Cala Torret a les 10:30. Avui matí ha estat presentada la nova edició de Moments Flors que es portarà a terme els dies 5 i 6 de juny. Enguany, la major part dels muntatges florals es portaran a terme en el Parc del Freginal i 40 establiments participaran en el concurs de mostradors. Com a novetat, els muntatges florals es podran veure amb una il·luminació especial que estarà visible el dissabte 5 de juny de 21 a 23:30 hores. Hola Menorca, les previsions no han fallat i aquesta petita dana, aquesta petita gota freda ha passat per totes les illes i lògicament ha arribat també a Menorca. I que m'ho s'ha duit? Pues m'ho s'ha duit una nit matinada entre diumenge i aquest dilluns plujosa, amb registres que déu-n'hi-do vinguent, penseu, d'un hivern i primavera seques. Aquest mes de maig, per exemple, ha plogut un 50% menys a Menorca de lo que ho sol fer un mes habitual. I així tot, mirau, registres de precipitació de fins pràcticament a la una d'avui migdia. 29 litres a Sant Climent seria la dada més important, quasi que és 30 litres. I després, per exemple, Calamorell i Ferreries 26, es Mercadal 27 o a Trabaluges Castell 22 litres per metre quadrat. És a dir, déu-n'hi-do una bona regada, a més una pluja molt ben quiguda en totes aquestes hores que ha anat fent. I això sí, això ja té les hores comptades. Aquest dilluns que vespre, en principi, les precipitacions s'aturen, té que començar a sortir el sol i la tònica per a dimarts i dimecres, doncs mirau, demà dimarts ja un dia en sol, un dia amb qualque interval de nigulat però amb molt de sol, temperatures bastant a retxa, 20 graus de màxima, 12 de mínima, és a dir, temperatures per ser la darrera setmana de mes de maig molt agradables, i dimecres pràcticament un dia calcat, podria ser que dimecres hi hagués un poc més de nigulats, però temperatures 21 de màxima, 13 de mínima, i es vent per els dos dies, us ho han deixat pel final, vent de nord-est, vent en principi entre fluix i qualque cop moderat, i aquests vents de nord, doncs, lògicament, deixen les temperatures més a retxa. De moment ja veurem que mos depara la segona part de la setmana. Podria ser que dijous, divendres estigués més tapat o puguem tenir qualque precipitació, però ja ho anarem veient. De moment, molt bona setmana a tots i molta força.